Ei, bip, bip, bon dia. Vinga, va, anem a començar, que no tenim molt de temps. Endavant amb el programa. Preparats, llestos, ja. Bon dia, Catalunya! Bon dia, Bowman Studios, que ens llença uns sostenidors des del chat. Són les 9 i 7 minuts i avui és dia 22 de juny del 2023. Si esteu veient això amb mi en aquests moments, en aquests instants, en directe. Si no, ja deixeu-me en els comentaris quin dia i hora ho esteu veient i em farà molta il·lusió. Vinga, anem a posar una miqueta de música. Endavant amb la música. Preparats, ready. No sé pas quina posar. Difícil, sempre cada matí és un repte. I acabo posant les mateixes. Va, doncs les mateixes. La que sigui. Uf. Va, Strumming My Soul by Freedom. Freedom. Us sembla una bona tria? A mi tampoc. Vinga. Se sent això o què? No sento res. Vosaltres sí? Sí, i per què jo no ho sento? Això m'ha pensat. No sé per què no sento jo la música. Quina explicació pot tenir que no la senti? Té l'altaveu posat? Massa alt. Vale. Però el problema és que jo no l'estic escoltant. A veure, què... Ah, ja veig per què. Ja està. Què tal ara? Ho tenim bé? Següent tema. No, primer tema, comencem. El santoral. Avui m'he aixecat a les 7. Recondena. Vaig quedar adormit ahir, vaig quedar fregit a la 1 sense voler. Estava mirant el mòbil i vaig fer clonc. Avui el refranyer popular ens diu: a l'estiu tota cuca viu. Eh? Un clàssic dels refranyers populars. Avui és Sant Joan Fischer, bisbe de Rochester, cardenal, i també és Sant Tomàs Moret. O sigui que, vinga, endavant, a follar. Següent tema. Avui també és Sant Paulí de Nola, i que va ser un bisbe, i també va ser prevere i altres coses. I també és Beat Innocenci V, que va ser un papa. Apa, doncs, ja està, fins aquí el programa. Ui, ui, espera un momentet, s'ha quedat congelada la imatge. Un momentet que ho arreglo. Ai, verge. Tranquils, tranquils, ara ho arreglo. Ja sé com s'arregla això. Ja està arreglat. Sort que sé com s'arregla això, que si no... Uf, perdoneu-me, ja sé que ha sigut dur, però ja està. Què tal la música ara, millor?
Bueno, una música una mica rara, no? He posat també. Però bueno, va, seguim. Ai. Ah, mira, la Sílvia Bach comença el dia donant-me 10 bits. Això sí que està bé. Això sí que és generositat. Gràcies, Sílvia, per aquests 10 bits que poden suposar-me a final de mes, poden suposar-me aquell ou més a la nevera que em dona l'energia necessària per alimentar la neurona que necessito per poder fer un dia més de programa. Poder pagar Blue Stick, també, i anar al cinema, sí. Al cinema, la veritat és que moltes vegades hi vaig perquè em conviden alguns amics. És veritat, sóc sol en convidar-me. El Premium de Stream no tinc això. El Blue Stick sí. El Blue Stick jo penso que és una inversió que m'està fent més favor que no pas... És a dir, que per lo que costa, el Blue Stick penso que em dona més beneficis que desgràcies. O sigui, que de moment ho mantindré. Prefereixo pagar el Blue Stick ara mateix que pagar Netflix. Però al final pago els dos. Però vull dir que utilitzo més el Blue Stick, o li trec més profit dintre de lo poc que li trec, però li trec més profit al Blue Stick que moltes altres coses que pago, la veritat. Malgrat que estic engrossant els milions d'Elon Musk. I això sempre et dona una sensació d'intranquil·litat, però bé. El YouTube aquell encara ho tens? YouTube Premium? Què vols dir? Això vols dir... Ah, YouTube Premium, sí. YouTube Premium ho tinc també, però ho tinc que em costa 2 euros al mes, una cosa així. Ho tinc compartit amb unes persones. Em surt molt baix de preu. Igual que altres coses, que pago una part del que costa. Bon dia, Tita Freda. Avui és el dia internacional de... No ho sé, primer mirem el temps. Va, primer mirem el temps. Avui el temps... Ahir vam mirar el temps, em sona com que no. És veritat, ahir crec que no vam mirar el temps i ningú es va queixar. Bé, doncs el temps. Avui a Barcelona mínimes de 22, màximes de 26 graus. I per la finestra sembla que fa sol. Ai, ai! Sí, sí. Sí, fa sol. Merda, m'ha caigut una cosa, m'ha caigut això a sobre. Vale, ja està. Què volia dir-vos? Sí, fa sol. I tota la setmana sembla que farà sol. Sí, sembla que ens esperen tota una setmana de solana. Sí, sí, sí. El desgel de les glaceres de l'Himàlaia posarà en risc una de cada 4 persones al planeta. Hòstia, i per què? I qui pot ser? Ens pot tocar a nosaltres? Et pot tocar a tu. Què vol dir que ens posa en risc una de 4 persones al planeta? I ho diuen tan panxos. Fa una calor que té torres. Ai, sí. M'agraden les tetorres. T'has deixat saludar a un nou espectador. Ui, un nou espectador? Hola, Irreverenfòria, bon dia. És aquest el nou espectador? Ah, i Pelacanyes, bon dia. A veure, per què la calor a l'Himàlaia posarà en risc una de 4 persones al planeta? Posarà en perill la vida d'una quarta part de la població per l'augment dels desastres naturals i la desaparició dels rius, dels quals depenen les persones. Hòstia. L'ascens continu de les temperatures, a conseqüència d'unes emissions que no es redueixen, podria provocar un desgel massiu de les glaceres de l'Himàlaia fins a només quedar-ne un 20%. Fet que posaria en perill la vida d'una quarta part de la població del planeta. Hòstia. Aquestes són les conclusions d'un informe publicat aquest dimarts pel Centre Internacional pel Desenvolupament Integrat de la Muntanya. Vaja, vaja. Es veu que hi ha allaus i tot de coses rares allà a l'Everest des de que s'està desfent tot. Que desapareixin els humans és una de les millors notícies pel planeta. Bueno, sí, perquè el planeta seguirà sobrevivint.
Els que ens morirem, sí, pot ser que siguem nosaltres, però jo crec que ni això, no ens morirem ni que pugi la temperatura a 25 graus. Som com els bitxos, com els escarabats, com les paneroles. Perquè puguis gaudir de la revetlla de Sant Joan, el metro funcionarà sense interrupció de les 5 de la matinada fins a les 24 hores de diumenge 25. Ah, molt bé. Pues vinga, sortirem de marxa. A lo millor sí, eh? A lo millor sí, no sé, ja veurem. Bueno, he dit el temps a la província de Barcelona. El temps a la província de Tarragona, avui també fa sol, mínimes de 22 i màximes de 34 graus. Sembla que la resta de la setmana també farà sol. A Lleida, mínimes de 18, màximes de 33 graus i la resta de la setmana farà més sol i més calor. I a Girona, mínimes de 18, màximes de 32. I igualment, la resta de la setmana, les temperatures aniran entre pujant. Avui estan entre sol i una mica de pluja a Girona. Que estrany. Fixa't tu, quines coses. A veure, visca Vempt. Ja saps què és Vempt? No sé què és Vempt. V-E-H... és igual. Bé, ja hem sabut el temps, ara anem a veure les càmeres en directe per poder-nos assegurar del temps que fa. En Pelacanyes, avui, després de molt de temps, es posa a fer proves per fer directe i al cap de 5 minuts li tanquen els servidors del joc per manteniment. Que oportú. Ah, això és com jo, que vaig decidir l'altre dia anar a la piscina, després de quasi 15 dies sense anar, i just hi vaig, i hi havia una competició de nens escolars, allà com un festival de final de curs, tota la piscina tancada per dedicar-la als nens. I vaig dir, estic indignat. Perdó, que he tocat botons que no eren, estic mig... No, és que no ho entenc, m'he aixecat fa 2 hores i encara estic dormit. Volia posar la pantalla això, ara. Aquí està. La Sagrada Família. Hi ha bastants nuvolots, eh? Tot i així, el dia llueix el sol. Només feia falta que et posessis el gorro de piscina i fer-te passar per un nen. Ah, el gorro de piscina és obligat sempre i quan et banyis a la piscina interior. A la piscina exterior no és obligat. No, però això no són les meves vistes. Les meves vistes pot ser que siguin igual de maques que aquestes, però diferents. El que passa és que no... Això és una càmera que tenim per una webcam per veure com està a Barcelona. És una webcam. Els nostres serveis tècnics connecten amb ella i tot d'això, però no és la finestra meva. Ara ja us dic jo que la meva finestra no té res a envejar-li, eh? És més maca, inclús, jo diria. Sí, jo diria que la meva vista és encara més bonica que aquesta. Sempre i quan l'agaféssim des del terrat. Des de la meva finestra no està malament. Però... En fi, deixem-ho. Això ho considereu bonic? No, però la meva vista sí. Gràcies. I ara, a veure com està, jo què sé, l'Ametlla de Mar. Avui a l'Ametlla de Mar es desperten així. Qui t'ha posat una ordre d'allunyament? Ningú, home, però la gent us ho creieu tot. Aquí tenim... Sí, la Sagrada Família és bonica, però l'entorn, el que l'envolta, no. Penso que... Suposo que ja hi havia una idea, no?, de derrocar tots els edificis al voltant i posar-hi un parc. Sí. Home, estèticament seria millor, però per la gent que hi viu igual no els hi fa gràcia, oi? Bé, doncs això és l'Ametlla de Mar, ja veieu com s'aixeca.
així de bonic. Està maco, eh? Deu ser maco viure per aquí a prop. Doncs s'aixequen amb un bonic dia, un dia de platja. I què més? A Port de Sóller, Mallorca, s'aixequen així. M'agradaria veure més càmeres de Port de Sóller, però tenim només la del port. Recordeu quan s'hi jugava a bàsquet a la Sagrada Família? Ah, sí, a dintre. Port de Sóller s'aixeca amb una aura de misticisme. La boira avança cap a la ciutat, cap al poble, i les barquetes dels pijos estan calmades, aparcades, tranquil·les. Aquí ja hi ha una persona que està pescant, no sé què fot aquí. I res, la mar sembla un mirall, bastant tranquil·la. Un aire una mica del Senyor dels Anells. Els orcos deuen estar dormint. Bueno, va, ja està. I què més? Alguna altra càmera que vulgueu veure? Voleu veure què estan fent a Japó? A Tòquio, Shibuya? I quan es feien competicions de barquetes en miniatura al llac del costat? Ai, això sí que m'agradava. Això m'agradava. Això ho feia de petit, recordo haver-ho fet, sí. Bueno, de construir tu les barquetes en fusta i tal. Tens alguna de la Vall d'Aran? No, la veritat, ara mateix no, però la podríem intentar trobar. En tenim una de Tòquio, Shibuya. Estan en aquest moment, sempre mai saps si els trobaràs creuant el semàfor o esperant-se per creuar. M'agrada perquè cada dia és interessant veure aquesta càmera. La trobo de les càmeres més distretes. Perquè va passant gent nova cada vegada, van passant autobusos amb anuncis japonesos divertits. Mira, aquí no sé ni què anuncien. És com un Tinder? No sé, no queda molt clar. Sembla que sigui com un Tinder, sí. I aquí anuncien un cafè. Ho trobo molt enigmàtic, jo, la vida japonesa. Ho trobo una cosa... Realment és com si estigués mirant un altre planeta. Mira allà, aquell guàrdia urbà. Superinteressant. I un autobús, que podria ser el de per aquí. És igual que els de per aquí. Tenen coses que dius, ah, mira, si són com nosaltres. I altres que dius, eh? Què collons? Avui no els ha atacat Godzilla? Els taxis japonesos són només aleatori que et puguis tirar la cara. Semblen que taxis que posaries a Egipte. Mira, aquí n'hi ha un, una mica raro. Mira, ara ja poden passar el semàfor. Veus? No són tan ordenats ja. Aquesta persona corre... Això no és normal per ser japonès. El mite se'ns cau. Veus? Van una miqueta anàrquics, eh? No creuen en línia recta, bé. No, es creuen entre si. Jo crec que el Japó s'està globalitzant, eh? Ja no són allò tan metòdics. Són turistes. Podria ser, clar. No són minions. Ja, però a vegades ens els presenten com si ho fossin. Aquí cada un té un ritme. Mira aquesta com corre. Això no és normal. Això de Japó no és. Això no és normal. Mira, aquest passa així. Aquest sí. Però aquest és un japonès una mica despistat. I ja està. Fins aquí la creuada del semàfor d'avui. Tòquio, Shibuya. Va, vinga, ara anem a veure... Què anem a veure, fills meus? El Dia Internacional. Que torni Takeshi Kitano. Ja tornarà, ja. Avui és el Dia Internacional dels Boscos Tropicals. I això recordo haver-ho parlat ja. Ah, però sí. Però el Dia Internacional dels Boscos Tropicals... No ho vam dir-ho ahir, que era el Dia dels Boscos Tropicals? Sí que ho vam dir ahir, i avui torna a ser-ho. O ahir em vaig equivocar. Bueno, en tot cas,
avui també és el dia del futbolista argentí, el dia del Volkswagen escarbat, i ho vam dir ahir, però avui sembla que torna a ser el Dia Mundial de les Dones sense Roba Interior. Dia Mundial de les Dones sense Roba Interior. Ets una dona sense roba interior? Doncs és el teu dia. A veure, us ho ensenyo perquè veieu que és veritat. Dia Mundial de les Mujeres sin Ropa Interior. Avui celebrem un dels dies més desenfadats, còmodes i atrevits per moltes dones. Fèmines, diu aquí. El 22 de juny és el Dia Mundial de les Dones sense Roba Interior. La que porta el teu jo interior. No sé. És un dia de l'any que incita a la desobediència femenina i a lliurar-se dels codis imposats per la societat i els convencionalismes. Que l'únic requisit que tenen és... que l'únic requisit per celebrar aquest dia és no portar roba interior. Còmode per moltes, antihigiènic per altres. És qüestió de costum i de treure's el pudor. Per què se celebra? Bé, això ve perquè pel solstici d'estiu, l'arribada de l'època més calenta de l'any, que incita a treure's la roba per anar més còmodes i frescos. Que descarats! Tot va començar amb una campanya a la xarxa social de Facebook l'any 2012, que va agafar tant d'embranzida que es va convertir en trending topic mundial. Pues vaya estupidesa. Molt bé, amics. Cada dia més tontos al món. Alguna altra cosa? El dia del Volkswagen escarbat, aquell cotxe tan maco, a mi m'agrada, ja no es fabrica. Ni tan sols el New Beetle, però era més xulo el primer, oi? El New Beetle no va ser tan xulo. Se li diu escarbat perquè té una miqueta de forma d'escarbat, bàsicament. No té més misteri, oi? Què més? Es va començar a produir a Wolfsburg, Alemanya, des de l'any 1938 fins al 78. Es va seguir fabricant en països d'Amèrica Llatina com Mèxic, Brasil i Venezuela. Durant la Segona Guerra Mundial, el disseny es va adaptar als models militars Kubelwagen i Schwingwagen. Hòsties, ho van fer els nazis, això ho van inventar els nazis. Un cotxe una mica amant de la cultura alemana dels anys 30. El disseny, a partir de l'any 1945 van tornar al disseny original. És el vehicle amb més duració de producció. A més, va ser l'auto més venut del món fins l'any 1997. No ho sabia jo, tot això. I aquesta música de la granja de Pepito? En fi, el dia dels boscos tropicals, jo no sé si ahir ho vam dir-ho, jo crec que sí, a mi em sona que vam parlar de les beneficis dels boscos i tal, i ja vam parlar d'aquest tema. Sí, sí. Què ha sigut això? Res, irreverenfòria que ha dit alguna cosa. Vale. Alguna cosa més? El dia del futbolista argentí, pues res, que el celebrin amb entusiasme els argentins. Ja està, fins aquí els dies internacionals. Deixem-ho estar. Bob Almanetes. Què vol dir Bob Almanetes? El que deia que per què sonava aquest so, dic, però no entenc per què el Machi et dona la benvinguda, si ja estaves aquí fa estona i estaves escrivint. O no estaves? Ah, vale, sí que estaves. Ah, no estaves, o sí? I Revalenfòria, no havies entrat ja i havies dit hola? Bueno, perdó que m'he liat. En fi. Abans ha sonat un sound alert amb bastant delay. A mi també m'ha sortit dos cops, veus? És raro aquest, el mapatxo aquest. Avui va raro el bot.
Va, anem a mirar els aniversaris dels famosos d'avui, ràpidament. Avui anem més o menys bé de temps, però no tenim molt de temps per tirar. Avui fa anys Meryl Streep, que fa 74 anys. I bé, li farem una repassada de la filmografia, va. Us fa il·lusió que sigui l'aniversari de Meryl Streep? 74 tacos, eh? Com passa el temps, tu? A veure, copiem... Ara us poso la foto de la Meryl Streep per si algú no sap qui és. Aquí està. La Meryl Streep volia ser en realitat cantant, però va acabar fent teatre. Fixeu-vos, quines coses, eh? Va, anem a llegir una miqueta de les seves millors pel·lícules. Us diré quines m'han agradat més. Ràpidament, eh? Perquè si no estarem tot el dia. Bé, la primera pel·li que va fer és Júlia, que ara no sé quina és, no la recordo. Però després va fer El caçador, molt bona, un drama, Vietnam. El 79 va fer Manhattan, d'en Woody Allen, també. Bueno, a tothom ens agradava aquesta pel·li, no seu dia. Kramer contra Kramer, ai, quin drama, amb en Dustin Hoffman. Bé, en el seu dia va ser interessant, perquè tractava el tema del divorci, que no estava gaire vist. La mires avui dia i dius, bueno, què, una pel·lícula més, no? Però bé, ho fan bé els actors, això ja és molt. Jo que sé, ha fet pel·lícules com La dona del tinent francès, que no la recordo. La decisió de Sophie, que és un dramón molt xungo. Ara tocarem el tema de Mamma Mia, quan arribem. Silwood, una altra pel·lícula que no estava malament. Enamorar-se, aquesta d'enamorar-se era maca, amb en Robert De Niro, oi? Si no m'equivoco, Enamorar-se. Era una bona pel·li, sí. Espera, deixa mirar si era amb Robert De Niro, perquè ho tinc una mica confós, això. Enamorar-se, era una pel·li... sí, amb Robert De Niro i Harvey Keitel. Era molt bona aquesta pel·li, perquè... En Robert De Niro és com un garrulo que vol aprendre a llegir. I la noia, la Meryl Streep, l'ensenya a llegir. I no sé si m'estic confonent de pel·lícula, eh? Ella és una artista gràfica. Ell es coneixen quan s'intercanvien accidentalment els paquets de regal. Vale, jo crec que m'estic equivocant de pel·lícula. No és la que jo creia de que no sap llegir en Robert De Niro. Crec que m'he equivocat amb una altra, que més o menys era el mateix, però amb això. En fi, altres pel·lícules. Memòries d'Àfrica, mítica pel·lícula. Aquí ja la Meryl Streep ja era una estrella amb aquesta pel·li. Bueno, ja havia fet unes quantes pel·lis que la consagraven com a actriu, però aquesta va ser com el boom. M'estic confonent amb una de la Jane Fonda, és veritat. Que era Jane Fonda i Robert De Niro també, oi? Hòstia, vaya lío. Bueno, ja està. En fi, Tallo de Hierro no estava malament. Se acabó el pastel amb en Jack Nicholson, també estava bé. Postales des del filo, en una pel·lícula no estava mal. La muerte o sienta también, d'en Robert Zemeckis, aquella que se li torça el coll. Divertida. La casa dels espíritus, també, no estava malament. Río Salvaje, també entretinguda. Els ponts de Madison, ai que maca, com plorem amb els ponts de Madison. Pel·lícules com, jo què sé, Intel·ligència Artificial, ella hi posava una veu només. Les Hores, aquella de la vida de Virginia Woolf, no era? Adaptation, El ladrón de orquídeas, també, allà també hi sortia, aquesta pel·lícula és divertida. Pel·lícules com Pegado a ti, també hi surt. El missatger de la por, també hi surt. Pel·lícules com El diable vesteix de Prada, també va ser molt coneguda el seu paper allà. Mamma Mia, ara sí, Mamma Mia la pel·lícula, jo estic a favor. A mi m'agrada Mamma Mia, jo m'ho passo bé. Jo, a veure, no és una pel·lícula que jo diguis em flipa, però si la posen a la tele m'acabo quedant enganxat mirant-la, i això vol dir que m'agrada, no? I la segona part de Mamma Mia una miqueta menys, però també m'agrada. I si fan una tercera també la mirarem. Ja no sé quines cançons posaran, però bé.
A veure, la pel·lícula de Mamma Mia, si l'analitzes, és una estupidesa, però canten cançons bones i m'agrada que hi hagi... M'agrada el clima mediterrà, això, la platja, les costes, els paisatges... I els actors que surten en cauen tots simpàtics, o sigui que no puc estar en contra. No va fer la dels Dàlmates, també? No, això era la Glenn Close. Pelacanyes, això era la Glenn Close. En fi, pel·lícules com El fantàstic senyor Fox, La dama de hierro, on feia de Margaret Thatcher, pel·lícules com Into the Woods, que aquesta és un musical, però dels que em costen una mica de pair. I en fi, El retorn de Mary Poppins també li van donar un paperet, però vaja, aquesta pel·li no em va agradar gaire, tampoc, eh? Mujercitas també va fer... I, bueno, i moltes coses. Ara surt a la sèrie Només assassinats a l'edifici i ja està. I va fent coses. Passem ara a un geni del cinema que també fa anys avui. Fa 61 anys aquest home. Ara veureu qui és, no us ho espereu. En català, Donetes, és veritat. Aquí tenim, ostres, Stephen Chow, la foto queda molt petita, però és ell, 61 anys ens fa. És l'autor, és el protagonista de Kung Fusion i també de Shaolin Soccer, protagonista i director. Actor, director, guionista, etc, etc. Un geni, un geni. M'agradaria posar una foto d'ell que se'l vegi una mica millor, però a veure. És una mica... No sé per què només he aconseguit aquesta foto. Sembla el Vaquilla, una mica, una mica. A veure, aquí també una altra vegada la foto molt petita. Aquí tenim una foto d'ell que segurament la podrem apreciar en tamany gran. Un momentet. Aquí està una miqueta caracteritzat d'un personatge... Però bé, servirà. Preparats, ready. Stephen Chow, metal. Aquí surt guapo, eh? Surt guapo i tot. Doncs l'Stephen Chow és un bon Chow de persona. Ens ha fet grans pel·lícules. És xinès. I bé, ha dirigit unes 3, 4, 5, 6, 7 o 8 pel·lícules, però totes són bastant divertides. La primera, Des de Pequín amb amor... Després, el déu de la cuina, una cosa així. Forbidden City Cop, el rei de la comèdia. I després, la que el va consagrar és Shaolin Soccer, que era d'uns futbolistes, monjos budistes que jugaven a futbol, una cosa així. I que tenien uns superpoders tipus Son Goku a l'hora de xutar. I bueno, a tothom li va fer molta gràcia. Després va fer... La següent pel·lícula que va fer, molt esperada després del Shaolin Soccer, el 2004, Kung Fu Sion, que és una pel·lícula molt, molt bona, molt imaginativa, molt divertida, de comèdia, Kung Fu, comèdia surrealista una mica, amb un toc també, jo diria, de Tarantino. És una pel·lícula molt, molt boja, és molt bona. Aquesta és molt bona. Si la mireu en castellà, podreu gaudir d'un doblatge on unes bandes de xinesos parlen amb accent andalús, uns altres parlen amb accent català, uns altres parlen amb accent gallego i altres parlen amb accent murcià. Per què? Per què fan això els espanyols? Quan no entenen les pel·lícules o quan no confien en l'èxit comercial de la pel·lícula de per si, de vegades li afegeixen com humor espanyol perquè hi vagis. Perquè vagis a veure-la, saps? És una miqueta... Una cosa que han fet en algunes ocasions. Per exemple, Austin Powers. A la pel·lícula d'Austin Powers, a la primera part la van doblar normal. Però a la segona part van agafar en Florentino Fernández i li van dir mete chistes de... en chiquitistaní. Mete chistes en plan... Florentino, mete todos los chistes de Crispin Klander en la peli d'Austin Powers. Esto no va ser Austin Powers, va ser Crispin Klanders. I efectivament,
van aconseguir que fos més divertida. Almenys en aquella ocasió sí que ho van aconseguir. Ho van fer així perquè a l'original les bandes tenien diferents accents de Xina. Sí, sí, ja ho sé, però bastant cutre, bastant cutre. Va ser bastant cutre la idea, l'opció. Però bé. Després va dirigir una pel·li que es diu CJ7, que era d'un extraterrestre, un alien molt cuqui, que venia a la Terra i uns nens el trobaven, una miqueta com un ET. I l'última que ha dirigit és Mei Ren Yu, que és... bueno, no l'he vista. És una pel·lícula, una comèdia també. Aquesta no l'he vista. Una sirena, tractava d'una sirena que s'enamora d'un noi. Però aquest tio és una estrella a la Xina. I tampoc ha fet tantes pel·lícules, és lo curiós. Que, a més, protagonitza i dirigeix les pel·lícules que fa. Guionitza, protagonitza i dirigeix les pel·lícules i també fa la producció de gairebé totes. Atenció, perquè també va ser el productor de la infame pel·lícula de Bola de Drac Evolution, on també hi sortia, si no recordo malament, però no, crec que no hi sortia en persona, no. Però la va produir, la mare que el va parir. Va produir Dragon Ball Evolution, però tot i així és un tio que ha fet coses molt, molt bones en comèdia. Va, ja està. Stephen Chow. I ara també felicitem en Chris Christopherson, que ens fa 87 anys avui. Ostres, avui ens passarem el dia parlant de cinema, perquè hi veig molts actors que em cauen bé. Chris Christopherson em cau molt bé. És actor, músic i altres coses. A veure... Ara us poso un Chris Christopherson i repassarem molt ràpidament la seva biografia. Bueno, la seva filmografia. La biografia no tenim temps. Aquí el tenim. Mira quina foto. Chris Christopherson. Qui no l'estima? La primera pel·li que va fer va ser The Last Movie, però ha sortit en pel·lícules llegendàries com Pat Garrett i Billy the Kid l'any 1973, Quiero la cabeza de Alfredo García l'any 74, Ha nascut una estrella amb la Barbara Streisand l'any 1976, va fer l'anterior pel·lícula que s'havia fet d'aquest tema abans del remake recent, crec que va ser la d'ells. Va sortir a la pel·lícula La porta del cel, que va ser un fracàs a tots nivells. Bueno, va ser un fracàs comercial, que va enfonsar el western, que estava de moda fins aleshores. Qualsevol dia d'aquests hi haurà un fracàs d'aquests amb alguna pel·li de superherois i també acabarà amb el gènere. A veure... va fer també, jo que sé, moltíssimes pel·lícules. Més recentment se'l reconeix de la pel·lícula Blade, que sortia ajudant en Blade. Era com el padrí o, no sé, l'ajudant d'en Blade, el mata vampirs. El vampir mata vampirs i, en fi, moltes coses més. Va, passem. Gràcies, Chris Christopherson, per seguir viu un any més. Següent persona a qui felicitem... Pues mira, hi ha molta gent interessant que fa anys avui, però avui fa anys en Bruce Campbell, que és el nostre ídol, protagonista de Possessió Infernal, un sex símbol. A veure, ara us el poso perquè aquesta foto no té preu. Aquesta foto d'aquest home és que és el més bonic que veureu avui. Preparats? Aquí està. 65 anys ens fa avui en Bruce Lorne Campbell, actor, director, productor i un geni. La seva filmografia? Doncs a veure, ara us faré una anàlisi. Tinc una samarreta que surt ell. No, tinc diverses que surt ell. Tinc com a mínim 3 o 4 que surt ell. Però una que posa Bruce Campbell for President. La tinc per aquí. Bé, la primera cosa que va fer com a actor... Anem d'anar molt enrere, l'any 1981, quan va protagonitzar Possessió Infernal, de les millors pel·lis de por de la història. L'any 1981 va fer de Ash. Després va fer una pel·li que es deia Objetivo Vietnam, que no sé quina era, i després va fer una pel·li molt boja d'en Sam Raimi,
que es deia Crime Wave, Ola de Crims, Onada de Crims, Onada de Riures, que aquesta la van guionitzar els germans Coen. És una pel·lícula amb un estil que recorda una miqueta el de El Gran Salt, dels germans Coen, amb un estil com cartoon, i que jo la vaig comprar en VHS en el seu dia. L'any 1987 va protagonitzar la segona part de Possessió Infernal, Terroríficament Morts, que era molt graciosa. Van passar de fer terror a fer un terror amb molta comèdia. Comèdia slapstick. I van aconseguir una cosa bastant graciosa. En fi, ha protagonitzat pel·lícules com... Bueno, ha sortit en pel·lícules com Maniac Cop, ha sortit també a Darkman, encara que no era... era un paper com un cameo. A L'Exèrcit de les Tenebres, la tercera part de Possessió Infernal, va obrir la saga una miqueta de tot el públic, cosa que després van tornar a canviar el to. Surten capítols de... En fi, ha sortit també El Gran Salt dels Coen. Sortia a la infame pel·lícula Congo. Congo, recordeu? Algú recorda Congo? Aquella pel·lícula amb goril·les, amb gent disfressada de goril·la. Hòsties, Congo, que bona. Me'n recordo. Que horrible és Darkman, per favor. Però què dius? Darkman és un pel·liculó, per favor. Què dius? Què dius? Mare de Déu, senyor. Fora, tita freda. Fora. Expulsat. Xena, la princesa guerrera, hi sortia amb un personatge recurrent. El 1995 va fer Ràpida i Mortal, però un paper petit, també. Fa molts papers petits. L'has vist últimament? Només pot fer que guanyar Darkman amb els anys. I sobretot has vist Darkman 2 i 3? No, això sí que no ho he vist. En fi, Fargo també va sortir-hi, però és que molts papers de la seva filmografia són cameos, aleshores. En fi, 2013 Rescat a Los Angeles, també té un paper petitet. Pel·lícules amb papers més significants, Obert fins a la matinada 2, en fi, sortia la saga Spider-Man, però també en cameos. Ah, una pel·lícula important d'ell, Bubba Hotep, aquesta és molt bona, on fa d'Elvis Presley... Bueno, el tema és, Elvis Presley arriba un moment que ja està molt cansat a la seva carrera, decideix... va un dia a una actuació a veure un doble d'ell i veu un tio que li flipa lo semblant que és, no? I li proposa una cosa, està cansat ja de la vida aquesta, de la fama i tal, li proposa intercanviar-se els papers, que el doble faci d'Elvis i ell dedicar-se a viure la vida, a retirar-se una mica i viure com una persona anònima després de molt de temps d'estar enganxat a la fama. I així ho fan. Li explica tot el que ha de saber i el doble pren el seu lloc. Què passa? Pues que el doble es mora i quan ell, l'Elvis, vol recuperar la seva vida, ja no té els papers, no té res que pugui demostrar que ell és ell i ningú el creu. I acaba, pues res, acaba, es fa gran, acaba jubilat, en un asil, i en aquell asil hi ha un senyor negre, un senyor, bueno, és igual que sigui negre, és un senyor gran i també negre, però té gràcia que sigui negre perquè l'home assegura que ell és John Fitzgerald Kennedy. Ok? És un senyor que està convençut que ell és John Fitzgerald Kennedy. I clar, i l'altre diu, bueno, jo sóc Elvis, però ningú se'l creu. Perquè, a més, està amb un senyor que diu que és Kennedy, és difícil de creure-se'l, no? En fi, doncs és un Elvis que no s'aguanta els pets, està molt iaio, i hi ha un problema extra. Un cotxe o un transport que transportava una mòmia egípcia cap a un museu, se li cau la càrrega i la mòmia cau al riu. Doncs la mòmia ressuscita i comença a anar a l'asil i durant les nits s'alimenta d'avis, dels avis d'alguns dels avis d'allà. Els hi roba l'essència vital i se'ls carrega, bàsicament. I aleshores només Elvis i John Fitzgerald Kennedy podran aturar aquesta amenaça. Aquesta és la història d'aquesta pel·lícula de Don Coscarelli, un puto geni, vaja, un geni visionari. No us la perdeu. Sobretot, Sylvia Bach, jo penso que aquesta t'agradaria, perquè aquesta pel·li
És una pel·li que podria haver protagonitzat perfectament Nicolas Cage. És que és una pel·lícula que dius, sembla feta per Nicolas Cage i que l'hagi agafat Bruce Campbell de rebot. Hola, amics. Hola, amics. Vale, perdó, que se m'ha tret el micro. Ja està. És que m'he estirat... De tan divertit que m'ho estava passant explicant-vos això, he estirat el cable. Va, vinga. Coscarelli, aquest es veu que es va arruïnar, diuen. Doncs pues no m'estranya, la veritat. Tenia unes idees una mica esbojarrades. La gent no entén aquestes coses. Però va fer pel·lícules boníssimes, com la de Fantasma, I la saga de Fantasma en general està molt bé, però la primera és una obra mestra, i la segona també està molt bé. Les altres, doncs, més irregulars, però estan... Les idees que té aquella pel·li, jo crec que té idees que fins i tot s'assemblen a Twin Peaks i altres coses així. Vull dir, penso que va influir molt aquella pel·li. Bueno, en fi, més pel·lícules on ha sortit Bruce Campbell, Sky High, Lady Killers, Alien Apocalypse, aquesta estava més o menys, Possession Demencial i altres. Oz, Un Mundo Fantástico, i la sèrie, sobretot, una cosa meravellosa d'ell, la sèrie Ash contra Possessió Infernal. És superbona. És la millor sèrie que s'ha fet els últims 30 anys. Bueno, no tampoc tant, però déu-n'hi-do. Bé, doncs ja està. Quina hora és? Perquè, hòstia, ja me n'he d'anar i no he fet ni les notícies, però què és això? I volia fer encara l'aniversari de l'Emmanuel Signé. És igual, doncs no tenim temps, amics. Ràpidament, repasso els titulars. A veure, que no m'hagin escrit. Ma mare em diu, bon dia, vaig al gimnàs. Ostres... Ahir vaig anar, per cert, al concert aquest de música clàssica a la platja. Vaig a posar-vos un vídeo que vaig fer en directe ahir per posar-vos... Bueno, vaig fer en directe. Vaig fer un vídeo ahir per posar-vos aquí al programa durant avui. Hola, amics, soc... Un momentet. Hola, amics, soc en Jau Fible, un home Déu a les... Quina hora és? Aquí està. A veure. un home Déu a 10:15, el dia 21 de juny, al vespre... Estem aquí a la platja de la Barceloneta. Dic que estem en plural majestàtic perquè sóc un streamer important, no? I bé, aquí hi ha una de penya que flipes. He vingut a comprovar-ho personalment. Estan fent aquesta orquestra en directe ara. Ara us ensenyo. Mira, ai, no puc fer zoom. No puc girar la càmera. Bueno, és igual. Mireu quanta gent. Guaita això. I mira com està la mar de moguda. Déu-n'hi-do, anava passejant per aquí a prop i dic, no m'arribarà pas la platja aquí, no arribarà pas aquí la sorra. Doncs m'ha arribat, m'ha deixat les sabates ben molles, els mitjonets, tot ben mullat, i mireu com vaig amb els peuets fora. Mireu que macos els meus peus. I què més puc dir-vos? Això és meravellós. Més iniciatives com aquesta fan falta. Gràcies, Ajuntament de Barcelona, alcalde Coll Boni, que Catalunya t'estima, gràcies per això que has fet, només ser alcalde, i mira ja el que ha fet aquest home, és que és un geni. Bueno, vinga, apa, doncs fins ara, adeu, amics. Molt bé, gràcies, Jaume, tornem la connexió. En Jaume, des d'ahir, enviant-nos un vídeo des del passat. Espero que us hagi agradat tot el que faig per vosaltres. I res, anem a mirar ràpidament els titulars dels diaris... Què ha passat avui? I ja us deixaré, perquè no m'havia adonat que havia gairebé eren les 10. Bé, la portada del diari. El bloqueig del PP a Trias va descol·locar els empresaris catalans.
Ah, clar, es devien estar cabrejats. La gent volia, els empresaris volien en Trias. Ai, Déu meu. La Sílvia Bach diu, hi ha un ambient carregat de contaminació. Ah. Creix l'esforç per rescatar el Titan a l'espera d'un miracle. Els tripulants del submergible perdut a la seva visita al Titanic tenen oxigen fins aquest migdia. Vaja, home. Dos nens i 35 adults moren a prop de Canàries després de 12 hores esperant el rescat en el mar. O sigui, mira, 12 hores esperant que anessin a rescatar-los. Mira com no s'han mogut com per rescatar aquests homes del Titanic. Bueno, ja veurem si els rescaten també, eh? En Xavier García Albiol diu, he obtingut majoria absoluta amb vots socialistes prestats. Veus que bé? Un altre cas d'aquests de dels socialistes salvant-nos. Va, què més? L'alcaldessa de Sitges en llibertat després de ser detinguda per prevaricació i malversació. Què més? Es pot aprimar un a partir dels 50 anys? Es pregunten en aquest diari. La Vanguardia. Què més, què més? Bueno, va, anem a mirar les tendències del Twitter perquè no tenim temps de mirar gaire més. Les tendències del Twitter. Avui el Twitter és tendència al tema del Titanic, per ja sabeu per què, per aquest diantre de submarí, o submergible, més ben dit. Cristinini, una streamer, també és famosa. I Paco Bullo, que no sé qui és Paco Bullo. Paco Bullo. I per què vull jo saber qui és Paco Bullo? És un futbolista. Deu haver fet un gol. Què més pot fer un futbolista? Vinga, alguna cosa més? Doncs no. Fins aquí el tema. Una cosa que em preocupava és si el submergible aquest tenia lavabo, i sembla ser que sí. Té un lavabo, o sigui que encara que tinguin necessitats, durant aquestes hores han pogut anar al bany. Fa temps que no hi ha missatge dels oients. Ah, doncs no depèn de mi, això són els oients que han d'enviar els missatges. Sí. Bueno, vinga, doncs, amics, m'acomiado, us encapsulo ja, perquè avui el temps del cinema s'ha menjat una miqueta la resta de programa. No m'he adonat que el temps passava tan ràpid. Us encapsulo cap on... A veure, no sé cap a on. Que miri què, perdona'm. No tenim missatge dels oients. A veure, és que si me l'envien per Facebook és més difícil que el vegi, perquè no tinc cap cosa que m'avisi de lo que m'envien per Facebook. Ara ho miro. Estic mirant a veure. Ara sí. No? Ah, no, ara ha arribat, ja ha arribat. És que trigava a arribar. Hola, el missatge dels oients és un hola? És això? Doncs, vaja. On està el missatge dels oients? Per on ha arribat? No m'arriba. Ai. Oient, per on m'has enviat el missatge? Estem pendents d'aquest missatge. Jo he de baixar, me n'he d'anar ja. Amics i amigues, me n'he d'anar. Doncs no ho sé, un altre dia, si has de marxar, si he de marxar, he de sortir pitant. Us faig la raid a... Doncs no ho sé. Tiki-taki 68, sí. Tiki-taki 68.
Ho sento, amics, que me n'he d'anar pitant. Gràcies a tothom per aguantar-me. Beneït sigueu en ordre alfabètic. I res, ens veiem, si puc, aquesta tarda a fer alguna cosa, vale? Ja està. Fins ara. Adéu. I avui no tinc temps de dir hola en Antiquitaki, me n'he d'anar, amics. Adéu, amics! Gràcies, 7 persones més que venen. Benvinguts, que estigueu aquí amb nosaltres. Doncs continuo. Vam arribar a l'hotel, em presenten a la Sabina i jo vaig allà i em diu,